Jo arribo a l'any 91 de resident, faig el MIR i decideixo agafar una paraula que porti a oncologia. Llavors agafo l'oncologia radioteràpica i arribo amb un servei una mica curiós, que havia gent gran, amb una forma de fer de l'època, i hi havia una persona més jove, que era el doctor Giral, que em vaig acoplar amb ell per aprendre bàsicament una radioteràpia més novedosa. No? I llavors, des d'allà ja vaig començar a veure canvis, vaig veure una forma de treballar una mica anacrònica i després, a poc, com vas anar tot transformant, no? el servei. La veritat és que estem en un centre, a Vall d'Hebron, que és molt difícil no estar implicat en recerca. És veritat que quan vaig entrar de resident i primer assaig d'adjunt era una recerca molt voluntariosa, sense grans suports exteriors, ho tenies que fer tu, i era una recerca molt orientada als tractaments combinats amb quimioteràpia amb l'oncologia mèdica, o radioteràpia, amb quimioteràpia, diferents preguntes, amb diferents tumors. I es feien coses i es vehiculitzava en aquell moment per l'Institut de Recerca, que després es va generar el VIR, i era una cosa que ho feies doncs, des de molt la cuina de casa, no? Una cosa que ara seria impensable. Sí. El doctor Baselga li va donar la volta, aquesta forma de fer, va començar a prioritzar la recerca. Abans la recerca es feia per voluntarisme, perquè és una cosa que portes als gens, però tampoc ningú et deia que fessis recerca, no? I llavors, amb el doctor Baselga era una part tan important com l'assistència. Assistència, recerca i docència. Llavors, els primers anys del doctor Baselga, quan va començar a fer això, va ser curiós perquè els metges que anaven acabant, que eren els companys bàsicament d'oncologia mèdica, doncs començaven a fer multitasking, de data management, eren subinvestigadors, estadístics, feien absolutament tot, no? De tal manera que els companys que veies en una guàrdia després estaven fent un assaig clínic. Era molt curiós, no? Llavors, a poc es va incorporar gent, es va incorporar les primeres data managers, que en aquell moment es deien data manager, no existia la figura de la coordinadora, havia una per tot, i es va fer com una família de la gent que es feia recerca i que va anar creixent, i es va anar especialitzant en un munt de funcions, unitats i oficines, que és el que és ara tota la part de recerca del bio i suport. La radioteràpia continua donant suport als estudis d'oncologia mèdica, bàsicament, i es va començar a formular preguntes pròpies, perquè la diferència amb els assajos majoritaris d'oncologia mèdica és que són preguntes acadèmiques, és difícil aconseguir financiació, és financiació competitiva, amb beques, etc. Però es va arribar a un acord, crec que era l'any 2018, no? De que radioteràpia, la recerca formava part del bio. Llavors, a partir d'allà va ser una eclosió d'oportunitats, no? Va ser realment molt interessant. Aquesta idea de passar-ho va ser del doctor Jordi Giral amb el doctor Tabernero, i jo crec que va ser un encert, perquè tenies l'estructura, la possibilitat d'organitzar-te amb gent professionalitzada, que és el que realment ens feia falta. Nosaltres continuem mantenint una dualitat VIR-bio, perquè la recerca d'oncologia pediàtrica amb radioteràpia de moment es fa amb el paraigües VIR, però bàsicament fins ara el que hem estat fent, aquesta tasca de suport i d'assajos propis, però bàsicament de suport, era el bio. I ara la diferència és que crec que hem fet un pas endavant i ja al grup de radioteràpia hem començat a incorporar investigadors propis, no? Ja ser un grup més similar als grups de recerca actuals de bio que no un grup estrictament de suport, no? Aquesta és la diferència. És una especialitat que té més de 100 anys. És una especialitat molt antiga i que ha passat diferents fases i són
dos parts importants. Un, el coneixement del càncer i com actuen les radiacions sobre el càncer, i l'esdeveniment tecnològic. No? Sota el meu parer, ha crescut més la part tecnològica que no la part del coneixement del càncer. I això és una mica el que ara des del bio, des del grup de radioteràpia, estem intentant readreçar en el sentit de que està molt bé el tema de les radiacions, les màquines, etc, però necessitem saber totes les preguntes que es formulen actualment a nivell oncològic general, interacció amb fàrmacs, immunoteràpia, inhibidors de quinasa, quan les interaccions amb radioteràpia, què està passant a la cèl·lula a nivell molecular. No? Això és realment el nostre camí. El nostre camí era un coneixement de radiobiologia clàssica i ara volem anar més avall del tema de la cèl·lula. I la màquina, us podeu imaginar. La màquina, jo quan vaig entrar aquí a l'hospital, havia estat potser més important d'Espanya en quant a les màquines que tenia, però això o tens una cadena d'inversions molt important o va fent cap amunt i cap avall. No? Bàsicament, la gran diferència que hi ha a nivell tecnològic és el rendiment del tractament oncològic. Abans, per tenir un control tumoral, probablement la toxicitat era alta, perquè eren faves comptades. La distribució de dosis tampoc podies fer grans virgueries amb el que havia en aquell moment, que jo quan vaig entrar aquí semblava que eren coses molt sofisticades, però és que ara ho veig i no té res a veure. Ara sí que realment és sofisticat i confio que d'aquí uns anys, quan feu una entrevista amb una altra persona a aquesta cadira, es digui que el nostre és del paleolític, no? Però ara sí que és sofisticat, pots dirigir la radiació on la vols, amb la dosis que vols, sense tocar pràcticament els teixits del voltant, i ara realment quan un pacient no va bé no et planteges tant si has administrat la dosis bé, si és l'apropiada, sinó senzillament si el tumor és responedor a aquest tractament, si és una eina eficaç. Per això, enllaçant amb la primera part de la resposta, crec que és tan important conèixer de càncer i radiació com de tecnologia. Ja quan es va començar la integració amb el bio, el pas endavant, almenys el que pensem que és més interessant, és aquest, és aprofitar tota l'estructura que té el bio en aquest aspecte, que és immensa, per fer les nostres pròpies preguntes amb la nostra eina, que és la radiació. La radiació, alguns de nosaltres, la veiem com un fàrmac més. Digue-li del tipus que vulguis. Però portem les preguntes amb els nostres projectes de recerca a aquest nivell. Això és la típica cosa que la tens i no la veus per al dia a dia. O sigui, si tu fas un pas a fora i mires on estàs, t'has de sentir immensament afortunat. I això és com et veu la gent de fora. Cuidado. O sigui, et veu millor així que no tu, que estàs amb el dia a dia, que et sembla tot molt normal, que tinguis 14 laboratoris de diferents preguntes, et sembla normal que tinguis un grup de computació, un grup d'estadística, un grup de biologia molecular, un grup de genòmica, et sembla que és lo normal. Però no ho és. I ho tens allà, i ho pots tocar, i pots interaccionar. I a més és una interacció dinàmica. Tens una oficina de projectes, tens una oficina que t'ajuden un cop ha començat el projecte a posar-lo en marxa. I és veritat que això és feina, és esforç, és coneixement, però és una immensa sort i hem de ser conscients d'això. L'estructura de bio et permet formular-te coses que si treballessis a altres centres serien inimaginables. Hi ha diferents moments, no? Quan entres i fiques els teus primers pacients en un assaig clínic, és emocionant, perquè penses que estàs fent alguna cosa positiu. Ets molt jovenet en aquella època i fas alguna cosa diferent, i això és la primera sensació que tens de qualitat, que estàs fent alguna cosa de qualitat, estàs estructurat, etc. No? Després vas viatjant, vas fent coses, et marca molt la gent que vas coneixent, els mentors, el doctor Giral, el doctor Baselga, el doctor Tabernero,
has d'estar com molt atent de la que estan dient, això marca molt. O la meva visió és que el grup de radioteràpia sigui un grup sòlid i un grup potent dintre de l'estructura del bio, perquè no oblidem que aproximadament el 60% dels pacients oncològics s'acaben irradiant, i tenir una bona estructura de radiobiologia, una bona estructura transversal, una bona estructura de radiòmica, una bona estructura de qualitat de vida, de grups que abarquin totes les façanes d'aquests pacients sota el paraigües bio, generar preguntes pròpies, generar respostes i aquestes respostes tinguin transferència a la població. Jo crec que aquesta és la missió del bio, generar respostes amb transferència.